Primer de tot, faré una petita introducció. Després, analitzaré els residus que genero en un àpat dia per dia, on hi buscarem unes altres alternatives. I, finalment, una conclusió. En aquest treball veurem el que una persona llença en un àpat del dia, en el meu cas, el dinar, durant una setmana. Després hi buscarem unes altres alternatives més ecològiques que substitueixin les altres. Avui he menjat espaguetis. No he llençat el seu paquet, ja que encara hi queden. Però sí que he gastat la llauna de tomàquet fregit i el paquet de parmesano. I on llençaria aquests dos envasos? Doncs els dos anirien al groc, ja que són envasos. En vez de comprar una llauna de tomàquet, podríem optar per fer tomàquets fregits casolans. I el paquet de parmesano el podríem substituir per formatge ratllat. Avui he menjat bròquil en petites bullides. He hagut de llençar la caixa de cartró on hi havia bròquil i el paper film que hi havia com a tapa. La capsa va al contenidor blau i el paper film s'ha de netejar. En cas de que no es pugui, aniria al contenidor gris. Però, si es pot, va al contenidor groc. L'envoltori del bròquil es pot substituir comprant-ho a la verdoleria. He dinat sopa i he llençat el brit de caldo al contenidor groc. Una opció més ecològica seria comprar caldo en una botella de vidre, la qual podríem reutilitzar utilitzant-la com a botella d'aigua. Com he dinat fora, analitzaré l'esmorzar. He menjat una entrapa de pernil i me l'he emportat a embolicar amb paper albal, el qual he llençat al contenidor groc. Hi ha moltes opcions de carmanyola per substituir el paper albal. He dinat peix i l'únic que he llençat ha sigut l'espina a l'orgànic. En aquest cas, no he aconseguit trobar ninguna substitució més ecològica. Avui he menjat ou ferrat, que em venia amb la caixa de plàstic que he tirat al contenidor groc. Podríem haver comprat la caixa de cartró per no consumir tant de plàstic. He dinat croquetes amb patates fregides congelades que em venien a una bossa que he llençat al plàstic. Una opció més ecològica i saludable seria pelar patates i fer-les. Tothom hauríem de fer el mínim esforç per a reduir residus i hem pogut veure que quasi tot es pot millorar. When you press me to your...